El CRAI és el Centre de Recursos per a l'Aprenentatge i la Investigació de la Universitat de Barcelona i es va crear l'any 2004 per adaptar les biblioteques al nou marc europeu d'ensenyament universitari. El CRAI el formen les biblioteques de la Universitat de Barcelona, les unitats tècniques i de gestió i el Centre de Documentació de Biodiversitat Vegetal. Tot el nostre equip humà treballa de forma transversal i cooperativa per oferir els serveis i recursos que donen suport a la docència, l'aprenentatge, la investigació i la formació integral de les persones. Formem part de la Universitat de Barcelona i compartim els seus objectius acadèmics i científics. Amb el nostre treball col·laborem en els processos de creació de coneixement. Facilitem l'accés als recursos d'informació i promovem la seva difusió. Participem en els processos d'innovació, transferència del coneixement i creació de talent. Treballem amb professionalitat, amb eficàcia en la gestió de recursos, capacitat d'adaptació als canvis i amb una clara vocació per a l'excel·lència i la innovació, cercant la millora contínua dels serveis que oferim i del nivell de satisfacció dels usuaris. Gestionem el patrimoni bibliogràfic de la universitat. Centralitzem la gestió i l'edició especialitzada de recursos d'informació, la digitalització de col·leccions d'especial interès, el suport a l'elaboració de materials, la construcció de dipòsits institucionals i la gestió i la publicació de la literatura científica produïda. Durant els últims anys ens hem consolidat com a equip expert en la gestió de la informació i hem contribuït a la innovació i a l'alfabetització informacional de la comunitat universitària. Al CRAI fem una aposta clara per ser el teu referent universitari en informació i recursos,